No sé què vos esteu queixant tant de la nova tassa de basures, pesats, que som uns pesats, a mi no m'ha arribat encara, és una magnífica tassa. I hem aprovat, senyor Casabó, una rebaixa de 3% en l'IBI del 2026. Això és una barbaritat, un 3%. Sap el que és una barbaritat? S'agarra el piu en les dues mans, tot el que sobra és una barbaritat. Señor alcalde, como le iba a ir Leticia Sabater, Josito, menudo pedo llevas. Yo no sé si va bufado o què és, està jactant així, traient pit, dice 3%, és molt de traure pit, però tots sabem que també amaga la panxa en les fotos. Per ahí sí que no passa, jo estic completament en forma, healthy, mens sana incorpore sano, i n'hi ha que veure que me diga vostè que el PP, que tots sabem així que és el partido de la pitanza, de les fartais que se peguen, perquè n'hi ha més d'un sangonera. No hi ha res de mal en ser fofisano, al igual que algun company meu, però si és de casa, bon, vostè està socaet i tinc que dir-li que és un farsante, perquè el dia de la Ioli, en festes, tots sabem que no va lligar vostè la Ioli. Bueno, per ahí no passa, Ara que som coalició, jo tinc que dir que el meu Pepe va fer la Ioli, ell el va lligar com toca, li va pegar la volta cap a baix al morter i no caia. I tinc que desmentir també una fal·làcia del patriarcado que diu que les dones quan tenen la regla no lliguen la Ioli. Això és mentira. N'hi ha que veure quin Belém tenim així a l'Ajuntament entre Maria i José. Yo pico que t'adorms.